poètic, en aquest homenatge al solstici d'estiu, en aquests joves poetes de la Mediterrani, en aquests poetes que necessitaven un espai que mos empenyien per crear un espai on ell desenvolupa-se i crear un món propi i reconèixer que la poesia actual és el renaixement i l'edat d'or de la poesia en llengua catalana. Jo l'únic que puc dir són poques coses. Jo sempre he cregut i vaig tenir una discussió amb en Damià Pons forta, perquè ell no li ha de posar flaçades als joves. Dic sí, perquè jo en el meu temps vaig conèixer que si no estàs dins el món dels intel·lectuals o dins el món dels poetes, no te coneixien mai. Jo crec que els joves poetes que creen, expressen els sentiments i els algoritmes emocionals tenen dret a estar editats com el solstici d'estiu, entre d'altres, i això crec que és de les poques coses que ha hagut en poesia, tant en llengua catalana, que això és llengua catalana, però puc dir que també en llengua castellana no ha hagut. Això es reconèixer que poetes dels països catalans, les illes, València i Catalunya han d'estar units, perquè la poesia, els joves poetes, això no va ser un punt de trobada, sinó va ser un punt de partida per començar a connectar i sentir-se connexions i expressar i sentiments. El solstici d'estiu és més que poesia, és algo més especial. El solstici d'estiu són paraules, sentiments i, a més, són llenguatges. Com va dir Antoni Artigas, qui és que fa millor la llengua? Els poetes. Els poetes, com nosaltres cada dia parlant, fem millor la nostra llengua. I els poetes són més que tot això que millora la llengua. Fan que algo que siguin dues paraules siguin impregnades per l'energia còsmica. En Joan Miró, en Joan Maria va dir, diu, que és important. No és important pintar un quadre. Quan has pintat un quadre, el pot cremar. Ha d'esparcir, ja està esparcit l'energia. I d'això són els poetes del solstici d'estiu. El solstici d'estiu són molts poetes i poeteses que han compartit un llibre. Però més que compartir un llibre, és partir cap a algo de connexions i de relacions que fan que abans no se coneixien i ara se coneixen i milloren la relació poètica o humana, perquè la poesia no serveix per res si no millora-te com una persona humana. El Talibán, que és el millor professor que he tingut a la meva vida, va suspendre gràcies a Déu, que l'endemana que t'arribes del telediari de Catalunya. Bé, vos vull dir, gràcies per compartir aquests moments i per compartir la paraula envers els poetes, envers les persones. Gràcies, Quica, per fer aquesta iniciativa. Merci bien. Gràcies. Hola, bon vespre. Gràcies, Quica, gràcies, Toni. Soc Antoni Rian i em van demanar per venir aquí a llegir un parell de poemes així del solstici d'estiu. Jo quan vaig agafar aquest solstici d'estiu vaig veure Sant, que havia participat 1998, ja han passat 18 anys d'això, i m'ha transportat en aquell moment i els recordo amb molt de carinyo, no? D'això me'n record, jo no és que me consideri poeta, vull dir, m'he divertit en les paraules. Me'n record que el contacte amb Antoni ja me va ser molt important, perquè jo li vaig mostrar coses de prosa, i em diu, escriure poesia i tal, no sé què. Després no sé si va passar de veres o no va passar, però tinc una imatge, que no sé si és real, de nosaltres per mig d'un camp amb floretes així, que compartia un poema. És una imatge que jo crec que sí, per pujar o per allà, però no estic segur si va passar realment. És una cosa que m'he imaginat. Però que això és psiquiatre.
que amb això va dir que sí que em va transportar i em va animar, no, a escriure, i recordo molt bon moment, no? I del solstici també me'n recordo quan fom el cafè, això com a anècdota, que bé, érem 3 poetes, estàvem allà dins la sala de son violí i ja em van gravar les preguntes o res, Antoni feu com una petita entrevista i en els altres els vaig fer unes preguntes superfàcils, com em va tocar jo, que no sabia que havia de contestar. Després vam quedar d'acord amb les preguntes perquè poder dir alguna cosa. I res, han passat molt de temps, no? I jo ho record amb molta d'estimació, no? Gràcies, Toni. Me torno a dir gràcies també per la qüestió. I llavors llegiré un parell de poemes d'aquest recull, no? Del solstici d'estiu 2 i d'un altre més actual, de fa un balanç. Bé, jo una cosa, voldria dir gràcies també a Tomeu per venir, que també quan més ens podia m'agrada un poema seu allà i que ha hagut de tocar, però que també forma part del solstici i que bé, gràcies a tots dos per venir i a Antoni també. I després començarem a recordar. D'acord, perfecte. Això crec que va ser el primer que vaig fer, el primer poema, que de mudar la pell i sortir de l'impossible, ja que el perfum no esdevé etern i el cor anhela cobejar-lo, però el dolç record anima el no voler, el no oblidar. I l'altre... I la coloma s'agrifa, perquè el plom obliga foscor. I silenci. Silenci de catedral morta, on pedres duen silenci de segles. I la coloma s'agrifa, perquè la giràndola funesta roda el ritme de la mà, estranys i clavells, pintures que amaguen blancor de lliri. Deligui de coloma, silenci dels arnyells que reverbera els tremurs de la parròquia. Que llegeix del solstici i diu: crisantems per a una nit. Rajos d'àurica fauma esbrallen l'insomni de la lluna. Pluja enrere, escaramussa de colors, sortilegi de diamants que perfan la màgia d'un instant, acaramullats en l'indret de l'etern i el. El darrer poema que vos llegiré un problema per jo molt especial, no? Jo recordo que vaig començar a escriure fa uns anys, encara quan mon pare era viu, la família i la meva dona, per dins eren vius, i ja d'això aquesta sensació nova que tenien, no? Com anàvem fent gran, jo ja era papà, no? I ja me'n recordo quan era, això em va transportar un poc quan era infant, no? Que tot això de ser papà i tot això va molt lluny i per així que no havia d'arribar mai, no? I des d'un moment per dir que has obert els ulls, ja ha passat tot aquest temps, els teus pares són vells, no? I em va transportar aquest poema en els estius de la infància, no? L'esport d'un pudí. I Toni també em va ajudar a posar qualque No ho diguis, però... Diu així: tanca els ulls, veig la mà, dins la barca la infància, transparència en pell de plata. Pintava la nostra platja un cap vespre d'innocència. Ara som aquí hem arribat. Ets aquí. On serem demà? No te'n vagis tan lluny. No te'n vagis tan lluny de sa vorera. I el sol posta enyorança el vell port de la Déu, vell embar de records en fer l'ànima. Vens de terra a la terra que anirem a Déu, batega la calma, silenci el teu cor, no te'n vagis tan lluny. Junts, la nit ja crida somnis, llumets màgics a la fresca, canten els grins, dama de nit perfuma les veulades junts. No te'n vagis tan lluny. No te'n vagis tan lluny de sa vorera, tan lluny de sa vorera, tan lluny de sa vorera.
bé, primer de tot, com em diria que vos posar igual en aquesta banda de la cara, perquè...